Hipòtesi d'argument de la novel·la. La novel·la arranca a Mesopotàmia en la cort del rei Assiri, pare de Ninus. També les aventures de Ròdanes i Sinonis, la parella protagonista de les Babilònies, Ta Babiloniacà, de l'Àmblic de Síria, escrita entre 164 i el 180 després de Crist, més d'un segle després de Ninus, es desenvolupen a Mesopotàmia. Ninus es cria al palau de Nínive, on rep una acurada educació, com correspon a un príncep hereu, i a poc es va integrant també en la vida religiosa i en el ceremonial de la cort, udamos hieroprepes. Al mateix temps, madura física i psicològicament, fins que un bon dia es desperten en ell nous sentiments, descobreix que està enamorat de la seva cosina i que ella li correspon. Mentre se celebra una d'aquestes cerimònies, Ninus rep una mala notícia i corre a buscar la cosina, que probablement es troba en companyia de sa mare o de la sogra, Tesmetrós. La menció de la mare no és una prova de la presència d'aquesta en l'escena. Hi ha diversos loci paral·leli en altres novel·les. Per exemple, en el segon llibre d'Aquilestatio, la mare de Leucipa, espantada per un malson, entra en el mateix moment en què Clitofont està a punt de gitar-se junt a la seva amada, la qual encara és verge en aquesta trobada. Una d'aquestes primeres trobades es produeix en una atmosfera carregada d'emoció, d'acríon, en la qual intercanvien juraments d'amor, homostenta i no poques paraules de retret. Ninus és un amant impetuós, però a la xica no li agraden les presses i Ninus se sent rebutjat. De manera semblant, Caritó descriu una trobada íntima entre Quèreas i Calíroe, que té lloc enmig d'una gran tensió emocional per culpa de la gelosia del protagonista. Quèreas perd els papers, però la seva agressivitat arriba més lluny del que arriba Ninus, perquè colpeja la seva amada, que ja és la seva esposa i a més està embarassada, fins al punt que la protagonista cau inconscient al terra. Finalment, les paraules de l'amat sedueixen Semíramis i la parella es reconcilia. Ninus demana a la seva cosina que confie en ell i els amants es reconcilien. Passen la nit junts, Panémeroi a l'Elois, i es comprometen. Heliodor també ens diu en el seu quint llibre que Teàgenes i Cariclea tenen una trobada apassionada en una cova abans de casar-se. Les trobades romàntiques entre els joves s'interrompen de colp. Quan arriben al palau, notícies inquietants sobre els armenis, Armeni. Ninus ha d'acompanyar o reemplaçar son pare en aquesta campanya, que no és mencionada per Diodor. Malgrat que el príncep assiri ja participa dels assumptes militars del regne, encara ha d'obeir les ordres de son pare, que encara viu, Docun de Caitopatrí. Com a Telèmac, el jove príncep ha madurat i li ha arribat l'hora d'assumir els seus primers deures militars. La primera experiència militar és una campanya terrestre. Ninus organitza l'exèrcit. També Calígone ajuda a la reina de les Amazones Temisto a ordenar les tropes. L'autor d'aquesta novel·la enfatitza el fet que grecs i caris no sols siguen aliats, sinó que també formen part del nucli dur, de l'exèrcit de Ninus, juntament amb els nadius assiris. En primera línia, col·loca els elefants, després la infanteria, coberta en els flancs, als costats, per la cavalleria i els gimnetes. Ninus cavalca al capdavant de tots. Una vegada organitzat l'exèrcit, Ninus condueix el seu exèrcit a Armènia. A causa del gel, resulta difícil travessar els passos de muntanya i els rius, fins que arriben a una plana on Ninus ordena instal·lar el campament. La travessia d'Anníbal pels Alps podria ser comparable a aquest episodi. L'assiri deixa passar 10 dies, perquè tant els soldats com els animals descansen, i després d'això es disposa a iniciar l'atac, no sense abans pronunciar una pregària als déus o una arenga per alçar la moral de les tropes, en la qual es menciona una campanya contra els egipcis, que podria tractar-se d'alguna victòria passada del pare o de seus mateixos plans de cara al futur. Apotés de tes gemeras, e arxomai tinos meisonos, e pepausomai, caitestongar,
epaegyptius tatesales polem. El context egipci és fonamental en Sheshonq i també en els episodis bèl·lics del final de Caritó. És incert si aquest atac dels assiris contra els armenis conclou amb la victòria dels primers, però pareix el més probable, tenint en compte la trajectòria del personatge, segons el relat de Diodor, i l'actitud que presenta el protagonista en l'escena següent, pròpia del tipus del soldat que torna victoriós de la guerra i exigeix la seva recompensa. En el fragment següent, ja de tornada al palau, després de les primeres victòries i ja amb 17 anys complits, Ninus demana audiència a sa tia per a demanar-li la filla en matrimoni. Com que és impetuós, no està disposat a esperar més per a celebrar la boda. Ara, de nou, a casa, impacient per casar-se amb la promesa, necessita desplegar totes les eines retòriques per a pronunciar davant de la tia Dèrquia un discurs convincent, que ha sigut estudiat exhaustivament per la qualitat i l'interès literari que té. L'argument principal és que la joventut de la cosina no hauria de ser un obstacle per l'anhelada boda. Tant en la novel·la de Caritó com en la de Xenofont d'Efes, els joves protagonistes han de superar alguns impediments perquè se celebre la boda al començament de la novel·la. En aquest cas, l'hàbil estrateg en els temps de guerra ha de demostrar que ho és també en els temps de pau, en l'ús de la paraula. Conscient de l'extremada joventut de la seva promesa, qui només té 15 anys, pronuncia un discurs brillant i retòric. També ella intenta verbalitzar els seus sentiments davant. També, però el pudor li impedeix parlar. La seva tia és una dona sàvia que sap interpretar el seu rubor i llenguatge corporal. La diferència entre el bloqueig mental i físic de la xica a l'hora d'expressar els seus sentiments enfront de la naturalitat, la facilitat, la llibertat de paraula, parresia, per part de la parella. És un aspecte, aquest, que inevitablement es presta a una lectura en clau de gènere. Finalment, les germanes es reuneixen i, probablement, donen el vistiplau per a la boda. L'aventura, narrada en el papir següent, transcorreix en les aigües del Mar Negre, concretament en la desembocadura del riu Hippo, prop del Facis, on se situa l'extrem oriental del món conegut per als grecs, Epactès Hippo. Actualment, aquest riu podria correspondre al Kodori, situat a Geòrgia, o a Alsàcia, depèn de com ho considerem. Durant l'expedició naval, Ninus no pareix estar acompanyat per la seva promesa. Potser Ninus està ja casat, tenint en compte el resultat de la conversa que s'ha produït prèviament entre les germanes, però no es pot assegurar, perquè les novel·les brinden exemples dels dos tipus. En uns casos, els protagonistes viatgen per separat, a pesar d'estar ja casats, i d'altres estan encara fadrins quan emprenen viatges per separat. El text té dificultats de lectura, pel mal estat del papir, especialment en les primeres línies. En el discurs que Ninus pronuncia davant de la seva tia, ja el mateix protagonista es refereix a les expedicions per mar que l'esperen en el futur. Alà, nautiliai, mectehontai, caiecpolemon polemoi. Es tracta d'un parlament posat en boca d'algú tripulant del vaixell, qui es dirigeix a una dona, perispuda esteguina i moi, oh senyora molt desitjada, pot ser anomenada Caligènia, Caligènia. Aquí el mariner dona les gràcies per haver-lo acollit en el seu vaixell, en el seu regne o en sa casa, aneilefuia metalaina. El narrador explica a aquesta anfitriona les circumstàncies en què es va produir el final de la travessia de la nau en què viatjaven pel Mar Negre Ninus i la seva tripulació. No es pot descartar que el novel·lista introduïsca així un narrador homodiegètic, que té ja un precedent en la mateixa Odissea, quan Ulisses conta les seues aventures a la corta dels Feacis. El vaixell queda encallat en bancs d'arena a pesar de la gran experiència del capitán. Tomen un escafos, ugara quibacés en acté, prosiufan gifalais, en gifatais, ingifatais, ingifatais, intais. El naufragi es produeix en una platja pròxima a un frondós bosc, descrit que es reuneix ingredients habituals del locus amoenus, ombra i un brollador d'aigua dolça,
una escena semblant que es pot trobar en Xenofont. El riu que es menciona, així potser serà el mateix Hippo. La regió a què han arribat és la Còlquida, que està situat prop d'Armènia, este encolgido Sactern. Aquest viatge és un tema recurrent a la literatura grega i connecta l'aventura de Ninus i la seva tripulació a la de Jasó i els argonautes i els talpons del naufragi, que també és un constant en la literatura grega a partir d'Homer. Una tripulació abatuda abandona el vaixell mentre tracta de salvar totes les seues pertinences. I Ninus, d'acord amb el caràcter impetuós del seu personatge, se sent encara més desesperat que els seus mariners. D'altra banda, els canvis de fortuna, Jaime Tavolai, són propis de la peripècia novel·lesca. El final del Parlament, que està en la línia de les recis de missatger que són freqüents en la tragèdia, ens deixa amb la incògnita de què succeeix a continuació, perquè en aquest punt acaba aquest papir i la resta dels textos conservats de la novel·la, per la qual cosa entrem en el terreny de la hipòtesi. Què li va poder haver passat a la seva cosina? S'ha quedat a casa esperant com a Penèlope? Ha eixit també de viatge a la cerca del seu amat i té aventures i sorteja perills pel seu compte?